Imatges d'Eivissa, situació de tranquil·litat en el cas del sud d'aquesta illa. Fixeu-vos en general amb aquesta situació marítima, tranquil·la, un dia amb vent que ha bufat en general de manera feble i temperatures màximes que en aquest indret han quedat en torn dels 17 a 19 graus. Una situació que segurament s'ha de tornar a repetir en vista demà. Això sí, amb estones d'ambient variable en qual que ningú, però difícilment, amb precipitació cap en el sud de l'arxipèlag. Bon vespre, jornada diferent, sobretot a Eivissa i Formentera, en canvi més núvols cap a punts de Mallorca i també de Menorca, fins i tot en qualque ruixat, avui cap vespre, com a molt, un litre en el sector de Llubí, també cap a Porto Colom, 8 dècimes, per tant, precipitacions febles. Poden continuar aquesta pròxima nit, fins i tot demà, però en general ben poqueta cosa. Anem a veure les fotografies que ens mostren aquesta situació de variabilitat. Aquesta primera imatge des de la serra de Tramuntana, en aquest cas en general xerrant de cel destapat. També des de Punta Prima, Menorca, fixeu-vos aquest ambient tranquil, el sector central de la serra de Tramuntana, amb núvols baixos, estones, aquestes boires que eren presents cap en aquest indret, fixeu-vos des de la fita del Ram. Anem cap a les Figueretes, també a Eivissa, amb una situació, com dèiem abans, de cel en general destapat. I aquest núvols presents cap en el sector d'Inca, aquest ambient ben tapat. Des de Catalunya ens enviaven aquesta fotografia des de Cabrils. El que dèiem abans, fixeu-vos, aquestes ennigulades baixes cap en el sector de Reguer, mirant cap en el castell d'Alaró. Des del Parc Vit, aquest ambient en general bastant tapat. I acabant amb aquesta darrera imatge de Sant Serra de Marina. Situació, per tant, marcada per aquest ambient relativament fresquet, han baixat respecte als valors d'ahir, i el que dèiem abans, valors màxims cap a Eivissa i Formentera, que quedaven entre aquests 17 cap en el nord de l'illa d'Eivissa, a Sant Miquel, i 19 cap en el sector de Sant Antoni, Mallorca, més o manco aquesta mateixa situació, més baixes cap a punts de la serra de Tramuntana, en el cas de Sant Torrell, aquesta màxima frenada de 11 graus, i també Menorca, valors que han quedat més baixos, fixeu-vos, es Mercadal, amb aquests 14 graus de temperatura màxima. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovam aquesta situació d'ambient en general més tapat cap a punts del nord, fixeu-vos, a Mallorca i Menorca, en canvi, aquest cel més destapat, sobretot cap en el sector d'Eivissa i també de Formentera. Ho comprovam amb el canal visible, fixeu-vos aquesta situació, com dèiem, de més ennigulada sempre que en pel nord de l'arxipèlag i aquest cel més destapat, sobretot a Eivissa i Formentera, de totes maneres, amb estones de qualque núvol, i el que dèiem abans, avui cap vespre, amb qualque ruixat, però localitzat. Bé, el mapa isobàric, previst per demà, una situació encara de relativa tranquil·litat, amb aquesta baixa, amb aquests vents del nord, que deixaran aquest cel més tapat, sobretot cap a Eivissa, cap a Menorca i també cap en el sector de Mallorca. Per dimecres no canvia la situació, per tant, continuarem xerrant de tranquil·litat. Bé, la previsió pel que fa al vent, en general xerrarem de vent bastant feble, fixeu-vos a cop de vent que difícilment passaran dels 10 km per hora aquesta pròxima nit, demà de matí, i sí que a partir de demà migdia, sobretot, fixeu-vos al cap vespre, augmenta la intensitat en cop de vent que poden superar els 35, fins i tot 40 km per hora. Per tant, previsió marcada per aquesta tranquil·litat, Eivissa, Formentera, possibilitat de qualque boira, primeres hores cap a l'interior de l'illa d'Eivissa, temperatures mínimes semblants o lleugerament inferiors i temperatures màximes que tenen tendència a pujar. Com dèiem, aquests vents del sud, febles, i sí que al cap vespre tindrem qualque cop moderat. En el cas de Mallorca, mateixa situació, possibilitat de qualque boira, sobretot a primeres hores, després aquest ambient variable, fins i tot amb possibilitat aquesta pròxima nit i fins demà cap vespre de qualque ruixat, fenòmens localitzats i febles. Repetim, temperatures màximes que poden pujar molt lleugerament, valors que podrien variar els 19 graus, i aquest vent, en general, anirà canviant, sobretot a partir del cap vespre, anirà girant a llebeig. I a Menorca, una situació també marcada per aquesta variabilitat, de manera puntual, no descartant qualque ruixadet, ben poqueta cosa, i temperatures màximes que també a Menorca tenen tendència a pujar. Veiem la situació marítima, en general marcada per aquesta màvea, sobretot a punts del nord, aquí encara en cop de vent que poden arribar força cinc, per tant, xerrant de forta maró, onades que poden superar els 2 metres d'altura.
I vam ja a l'abans de previsió, un abans que ens indica què han vist. De moment, com dèiem, dimecres encara l'anticicló situat damunt de l'arxipel, xerrarem de bastant de sol, sempre en qualque nigulat, sobretot nigus baixos, temperatures que no canvien, i sí que a partir de dijous, migdia, primeres hores del capvespre, arriben els canvis per ponent, s'anirà formant una baixa cap a la Mediterrània, ben a prop o fins i tot a damunt de les illes, i a partir del capvespre, possibilitat de ruixats, anirà augmentant el vent, davalla la temperatura, i per divendres, precipitacions que continuarien, sobretot a punts de Mallorca i de Menorca, amb aquest vent de component nord que bufaria amb intensitat. Per tant, canvis a partir de dijous. Per aquí va, avui ho fem amb aquestes imatges. Que vagi bé.